felicidad del trabajo ni hablar, ole, ole. Esto sí es fenomenal, vaya forma de volar, ole, ole. Yo canto mis rumbitas de noche y de día, no de golpe diagonal, todo el día para dormir, no hay vida mejor. Que ja estem en postvacances! Ei, com prova, nois i noies? Tot bé? Tot correcte? Doncs jo no me l'alegro. Per què? Perquè he acabat les meves vacances. Canses. Tinc estrès postvacantil. Bé, nois i noies, si per algun moment heu pensat que havia deixat YouTube, doncs no és així. El problema ha sigut que vaig programar un vídeo per començaments d'agost explicant que m'anava de vacances. Però què ha passat? Doncs que sóc tan intel·ligent que l'he programat per un mes després, és a dir, per a principis de setembre. I pensant-ho millor dic, home, no posaré un vídeo que me'n vaig de vacances a setembre si me'n vaig a l'agost, una mica és il·lògic. Però a banda de tot aquest problema, perquè sóc un novell acabat, tinc la L aquí, doncs us preguntareu què he fet durant aquest punyetero mes que no he penjat ningú vídeo i m'he oblidat de tot. Doncs vaig anar al Pirineus. Concretament al poble de Lins. I si us pregunteu en qui vaig anar sol. No tinc amics! Farà cosa de 2 estius que em va agafar la vena de viatge sol per descobrir la natura i la muntanya. I aquest cop vaig anar a la població de Lins. Però vaja, no vaig anar únicament a Lins. Vaig anar a la Vall d'Aran, Monte Perdido, on em vaig perdre. Por favor, que alguien lo mate antes de que tenga crías. Al Bosc de Virós i Aigüestortes. En fi, i després d'unes vacances merescudes, ens en tornem a posar les piles per a la propera temporada i els nous vídeos. Tinc pensat moltes coses i no sé si les faré totes, o potser si ni les faré. Gravar o no gravar. Us presentaré moltes novetats, hi haurà moltes més coses. Per acabar, nois i noies, què heu fet a les vacances? Us heu divertit molt? Us heu passat bé? Heu trobat l'amor de la vostra vida? Podeu escriure un comentari explicant la vostra experiència estiuenca del 2018. Feu bondat! Ah, per cert, m'oblidava una cosa, no us quedeu fins al final del vídeo perquè no hi ha escena postcrèdit.